Los abuelos de la Juncosa os queremos contar un cuento. Va haver-hi un temps que, en aquests pobles, l'anar i venir dels sarraïms i cristians va ser constant. Aquesta història va passar a la Serra del Montmell, ja fa molts anys, tants com quasi 1000 i quants. El Penedès havia esdevingut una terra de ningú. Un país quasi desert on només alguns castells i viles fortificades emparaven els pocs habitants que hi vivien. Va esdevenir-se que un dia, de les immensitats de l'oceà, va aparèixer a les platges de Coma-ruga 2 naus pirates. Pirates i altres homes de la mar s'atansaven a aquesta platja per fer aigua del riuet, petita surgència d'aigua dolça que neix a poca distància de la mar. Aquell dia, però, la tripulació de les naus albergava altres propòsits que el de la proveir-se d'aigua. La seva manifesta pretensió era el pillatge. El plan consistia en perpetrar una amplia razzia que abasteceria les poblacions de tota la plana, des del Vendrell fins a Vilafranca, a l'interior de la comarca. Una ràtzia és un atac ràpid i fet per sorpresa contra uns enemics per acaparar un botí, per agafar tresors i persones que en alguns casos podien ser retornades a canvi d'un rescat. Un cop desembarcats, van emprendre amb decisió el camí romà, que no passava lluny de la costa i per la vora de les poblacions principals. De primer, la tropa va dirigir-se amb rapidesa cap al Vendrell, la vila propera d'on havien fondejat i deixat les naus sota la vigilància d'un escamot. Asalto a esta población, advertida desde el castillo de Calder del desembarco, no les fue tan bien como se esperaban. Contrariados por el desenlace, se plantaron a las puertas de Vilafranca, yendo por el mismo camino romano. Degut a la ràpida maniobra, van trobar la població més desprotegida i ells també, més preparats. Van assaltar-la i, en venjança del primer fracàs, van passar-la a foc i fil d'espasa, enduient-se com a botí les fabuloses campanes del temple, famoses arreu del país per haver estat foses amb or del més pur. Advertits per les columnes de fum de l'incendi, ràpidament, des de la veïna fortalesa d'Olèrdola i des de Castellví, Penyafort i de tots els masos amagats, entre les recòndites valletes de la plana, s'organitzà una host que inicià la persecució de la tropa de bandits de la mar. Host era la denominació que rebia durant l'edat mitjana un exèrcit alçat segons els drets feudals per lluitar en una campanya militar. Segons aquest senyor feudal, tenia el dret de mobilitzar els vessants del seu feu i aquests obligació d'acudir-hi portant armes i equipament propi. Els pirates, impedits amb el pes de les campanes i desconeixedors del país, erraren el camí que els havia de tornar al riuet de Coma-ruga i, a més, no podien fugir amb la rapidesa que els calia. Va caure la nit del damunt, com els hi cauria aviat la quadrilla dels penedesencs, i amb la fosca i la temença per l'afecció que els estalonava, en comptes de prendre el camí romà que els duria fins a la mar, van emprendre el camí de l'anterior, el de Montblanc, fent-los perdre entre les garrotxes de la serra de Palat. A les envistes de la Juncosa,
els perseguidors van topar-se amb els pirates. Les dues hosts van embestir-se en les hores altes de la nit, quan no s'hi veia a 3 passes. Però allí mateix, sense saber a vegades si lluitaven amb amics o enemics, va conjuminar-se la cruel batalla en la qual moriren tots els pirates de la mar que havien desembarcat aquell matí i molts homes de la terra. Abans de la batalla, els pirates van voler guardar-se el seu tresor, les campanes d'or acabades de conquerir, i a despit de la cruesa de la lluita, uns quants d'ells, abandonant la contesa, van aconseguir colgar les campanes d'or en un profund barranc, amuntegar-hi terra, roques i roques al damunt. Aquell muntegament de terra i roques diuen que va ser tan gran que acabarem formant la muntanya que avui anomenem el Montmell. Fins avui, se sàpiga, mai dels mais han pogut ser trobades per ningú les campanes perquè no se sap ben bé on van parar l'amagatall. La llegenda conta, però el lloc exacte on és colgat el tresor apareix quan qui les busqui, parat en un indret. Pugui albirat 7 campanars de la vall d'Ora. I allí, precisament, sota els seus peus, en aquell mateix lloc des d'on es contempla els 7 campanars, són enterrades les campanes d'or. Aquest conte ja s'ha acabat. On deu ser el lloc del Montmell des d'on es veuen 7 campanars? Ho he sentit explicar, sí, però no ho sé. Sí, sí. Ara, que com que és el terme més gran del Baix Penedès, i des dalt, el de Laia, es domina molt de terreny, crec que es podria, és l'únic puesto que es podrien veure. O potser hi ha algun altre puesto, no ho sé. Doncs no ho sé, d'on se pot veure, però jo crec que els campanars seran de la Juncosa, de Marmellà, Can Ferrer i Aiguaviva. I quin altres campanars pot ser més? Ja està. Sí, home, és una mica complicat, perquè hi deu haver campanars de la banda del Baix Penedès i probablement algun campanar de la banda de l'Alt Camp. El punt més alt és la Talaia, però jo crec que des del castell ja hi ha una bona visibilitat. Ara, els 7 campanars, em costa una mica de figurar-me'ls. De totes maneres hi aniré, a comprovar-ho. Però segur que es veu el de Rodonyà, segur que es veu el de Masllorenç, segur que es veu el de la Bisbal, més el de la Juncosa, ja en portem 4, el del Vendrell 5 segur, probablement el del Vinyana, 6, i el 7è, ostres, no sé si podria ser les Peces o podria ser Llorenç. Per l'altra banda, és possible, ara aquests ja serien 7, però igual un d'aquests no ho és. Per l'altra banda, potser es podria veure el del Pla de Santa Maria, si és molt per sobre. L'únic penso que es poden veure 7 campanars és dalt la barraca de la Forestal. D'allí es pot veure Marmellà, es pot veure Pla Manlleu, es pot veure el Can Ferrer, es pot veure la Juncosa, es pot veure Masllorenç, es pot veure Rodonyà i es pot veure la Bisbal. L'únic puig que es pot veure tot. Perquè l'altre dia em parlàvem això d'un puig. D'aquí dalt no, perquè aquí dalt no es veuen. El puig de la Juncosa que es vegin 7 ha de ser aquest. No ho falla. Em penso que ho falla. Podrien ser els campanars de Rodonyà, Masllorenç, el Vendrell, la Bisbal del Penedès, la Juncosa, l'Ermita Nova de Sant Miquel, Selma, Marmellà, Aiguaviva, Aiguamúrcia, el Vinyana o potser el Pla de Santa Maria. Si trobes aquest lloc secret, potser trobaràs les campanes d'or.